Em dic l'Estel i sóc de Peixite. La càrrega l'has de cremar. La càrrega? Sisplau, crema-la. Tranquil·la, ja t'he entès, però no t'amoïnis, s'ha cremat tot. Quin descans. Però si guanyo aquesta lluita, podré aconseguir el talent per córrer que no he tingut mai. I tampoc no hauré de deixar el club d'atletisme. Em podré venjar de tota la gent que ara em tracta com si fos burro. Si tinc aquest talent, ja no em caldrà esforçar-me i deixar-me la pell a la pista com un idiota. No, Makoto! No! No ho facis! No! Perdona. Segur que és per culpa meva. Per quin motiu ho fas? Que és perquè te'n vaig menjar el flam? Per quin motiu? Prou de queixar-te. Podries haver arribat abans per ajudar-nos una mica. Et deus trobar sol sense en Luolan a prop. Ets com una dona que acaba de perdre el seu marit. La saps llarga a l'hora de trobar excuses. El nen ens ha donat molts problemes. Que bé, al final podrem tornar a la nostra terra. Exactament. És que com que me'n vaig desempallegar de seguida no em va semblar gens interessant. Vaja, home, tu tampoc ets gens fort. Com que en BJ ho va dir, em pensava que ho series més. Que he fet res mal fet. Aquest joc no consisteix a esclafar contrincants? Som mai. No, som cargols, burro. Que estrany. No! Se l'ha menjat! S'ha menjat un cargol, mare! No hi ha res! És meva, és meva! Va, vinga, para. Sisplau, aixeca'm amunt, com quan era petita. D'acord. Gigi, engega la ràdio, que ara no puc deixar anar les mans. Quina bona olor! Es veu el mar, Gigi! Quina passada, és el primer cop que veig el mar! D'això, jo em dic Kiki i sóc bruixa, i ell és en Gigi, el meu gat negre. Encantada de conèixer-los. Saps què, Gigi? M'agrada aquesta ciutat. Jo de tu no em confiaria. Ja puc escriure a la mare. Has de fer cas del que et dic, que m'has entès, Taira. Jo t'ajudaré sempre que ho necessitis, ja ho saps, Taira. Encara que hagi de fer trampes i tot. Mentre arribi a ser rei, faré el que calgui. Però una cosa, vull mantenir el meu títol de Shichibukai. O assassinar gent innocent. El món sempre m'ho perdona. Perquè jo sóc bonica. Encara que el país quedi completament destruït per culpa meva, tothom em perdonarà. Perquè jo sóc molt guapa. Bella empipadora. No puc suportar que aquest home continuï vivint. Encara que això vulgui dir enganyar tot el país. No mostrarem mai cap signe de feblesa. No volem que ningú ens torni a dominar mai més. No havia sentit mai tanta ràbia. Per això t'haig de matar ara mateix, Smoker. El seu cos, els meus braços, contra els meus pits. Doncs així jo també em traslladaré allà per cuidar en Rufi. Rufi! Vindré cada dia de l'Illa de les Dones fins aquí per poder portar-te el dinar i el sopar.